candidat de campanya de Compromís per Guadassuar a les eleccions municipals i autonòmiques 2015. Com cada 4 anys, presentem la nostra opció amb la confiança i voluntat d'oferir el millor de cadascú de nosaltres per al servei de l'administració local a Guadassuar, el nostre poble. A continuació, veurem els vídeos de presentació de la llista de Compromís. Hola, soc Irene Clèries i em presento per Compromís perquè pense que un canvi és possible, un canvi a millor, un canvi que faci realitat els somnis, projectes i il·lusions que la gent del poble necessita. Ara és l'hora. Hola, soc Joan Puigol, regidor de Compromís a l'Ajuntament de Guadassuar durant els últims 16 anys. Em presente a aquestes eleccions perquè conec molt bé els problemes de l'Ajuntament de Guadassuar i sé quina és la millor solució. Hola, soc Salvador Montañana i vull ser el nou alcalde de Guadassuar. Per això em presente a aquestes eleccions municipals com a candidat de Compromís, perquè és l'única força política valenciana. Compromís és també l'únic partit net que no té cap imputat per corrupció. Posaré al servei de tot el poble la meva experiència de gestió al front d'equips humans i de recursos econòmics al món cooperatiu i financer. És el que ara necessita Guadassuar per tornar a somriure. Em presente a aquestes eleccions per la formació Compromís perquè crec que cal una regeneració de la vida política a nivell local i autonòmic. Bon dia, soc Clara Rivera. Vull que les dones de Guadassuar participen en la tasca de millorar el benestar del nostre poble. Per això estic a la llista de Compromís, amb un somriure. Soc Teo Herrero i em presento a la candidatura de Compromís per Guadassuar perquè volem impulsar la generació de llocs de treball a través de les xicotetes i mitjanes empreses, dels autònoms i del comerç local. Crec en una agricultura sostenible i rendible, en un urbanisme no especulatiu i de consens, perquè la política deu d'estar al servei de les persones i no d'uns quants amics, amb valentia. Hola, soc Carles Castells i em presento per Compromís Guadassuar perquè necessitem un canvi real i sincer, amb valentia. Hola, soc Lorena Moya i estic en Compromís perquè defense la llengua, la terra i les persones. Compromís és un partit que té els mateixos ideals que jo. Per això pense que des dels pobles xicotets hem de procurar i treballar perquè aquesta política i aquesta realitat siga possible. Hola, soc Ferran Barberà i em presento a les eleccions per Compromís per Guadassuar perquè pense que una altra forma de fer política no només és possible, sinó que és necessària per tornar a somriure. Soc Núria Merino. Me presente en la candidatura de Compromís per Guadassuar per formar part del grup de persones que volen canviar el futur del nostre poble, amb les mans netes i les propostes clares, amb valentia. Hola, soc Belén Vallès i jo Blanca Rossell i ens presentem a les eleccions per Compromís per Guadassuar perquè és l'hora de fer les coses com cal. Perquè Compromís tornarà la il·lusió al poble de Guadassuar amb honradesa i un somriure. I amb valentia! fa un temps m'havia dit que jo anava a estar així, davant de tots vostès, havia dit, jo, mai en la vida, però assistir. Un dia em van tocar a la porta dos representants de Compromís i em van convocar per formar part d'aquest grup polític, ja que ells confiaven plenament en mi. Al principi no ho tenia clar, però després d'una llarga conversa amb ells, em van sorprendre gratament amb els ideals de defensa Compromís, la sensibilitat i serietat de les persones i la seva valentia. Parlant amb ells, tenia la sensació de que es coneixia tota la vida
com si no m'afectara. Però aquesta crisi que estem passant m'ha fet obrir els ulls com a tants joves, que hem de lluitar amb valentia per el nostre futur. Al poble de la Trinitat hi ha moltes coses a millorar, així que és l'hora d'obrir les finestres, netejar i airejar la casa. Vull col·laborar en Compromís per donar-li un impuls a l'economia de les classes socials del poble, ja que està massa temps estancada. Moltes famílies estan patint. No poden pagar els llibres dels seus fills i a vegades ni donar-los les menjades al dia. I l'únic que fa este govern és llevar-los les beques dels menjadors, dels beques dels llibres i posar-los recàrrecs i interessos en els impostos que no poden pagar per haver-se quedat sense feina. Curiosa manera d'ajudar les persones. Necessitem fomentar la cultura, que tan abandonada està, i convertir-la en el motor de l'economia social. Els joves estem molt preparats i som molt creatius, de manera que es poden crear nous llocs de treball si ens donen una oportunitat. També considero molt important treballar perquè la igualtat dels homes i dones siga patent i real. L'educació té ahí un paper molt important. Així que me crec en l'obligació i amb valentia de fer tot això perquè el poble ho necessita, per tornar a somriure. Moltes gràcies, Núria, i ara intervindrà Irene Fell. Bona nit a totes i a tots. Primer de res, volia donar les gràcies per la vostra presència, per estar així per el nostre costat, acompanyant-nos en aquest llarg camí que va començar ara farà 25 anys de la mà de Joan, Pedro, Pep, Encarna, Maria Àngels, Clara i molts altres, i al qual m'unís enguany amb les mans netes, la cara ben alta i amb tota la il·lusió i les ganes que un poble com el nostre necessita. I per què estic així? Perquè m'agradaria eixir al carrer, passejar pel poble i veure-vos somriure esperançats, pensant que Guadassuar té futur, que els joves de Guadassuar tenen futur, que les dones de Guadassuar tenen futur, que Guadassuar és un poble d'oportunitats, de treball, un bon poble per a viure, tranquil, bonic, ideal. En definitiva, el poble que ens mereixem, el poble que la gent necessita. I ara més que mai és l'hora de fer-lo possible. I per què estic al Compromís? Perquè nosaltres no vivim de la política, ni volem viure d'ella, perquè en el nostre ideari està l'economia del bé comú per damunt de tot, perquè pensem que les coses es poden fer d'una altra manera, més honesta, més transparent, més igualitària, perquè necessitem un canvi a millor, i aquest canvi serà possible si podem comptar amb tots vosaltres. Entre tots serà molt més fàcil fer-lo realitat. M'agradaria acabar recitant uns versos del poeta Vicent Andrés Estellés, on clamava: perquè hi haurà un dia que no podrem més, i llavors ho podrem tot. I aquest dia ja ha arribat. Moltes gràcies. I ara donem pas al vídeo de Mònica Oltra, candidata a la presidència de la Generalitat Valenciana. La gent està farta. Estem farts que utilitzen la política per als interessos d'uns pocs privilegiats mentre retallen els nostres drets. Han fet negoci de tot, de tot. Per a ells, l'educació, la sanitat, els serveis públics són només per a saquejar. Per a nosaltres, són les polítiques que ens han de facilitar la vida. Els bancs, que han enfonsat l'economia i tiren a la gent de sa casa, s'han rescatat amb els diners de tots. I les persones? Qui rescata les persones? Hay que limpiar las instituciones de corruptos. Abramos cajones, levantemos alfombras, investiguemos para saber la verdad. Plantando cara al poder. No habrá impunidad para los que nos han robado. Que los juzguen y nos devuelvan el dinero hasta el último céntimo. La economía tiene que servir para que las personas se ganen la vida, con sueldos dignos para los trabajadores y las trabajadoras,
y protegiendo a nuestra industria, a nuestra pequeña y mediana empresa, a nuestros autónomos. Ara ja no ens poden enganyar. Sabem el que han fet i per això sabem el que faran. En aquestes eleccions decidim sobre la política del nostre dia a dia, sobre la política més propera, qui governarà cada ajuntament i qui presidirà la Generalitat. Defensant els nostres drets, defensant la nostra gent. El nostre compromís és actuar amb valentia per a tornar el somriure a la gent. Dóna'ns la força per a fer-ho possible. El teu vot ho canvia tot. Moltes gràcies i ara donem pas a Joan Pujol. Bona vesprada a totes i a tots. Vos dono la benvinguda, amics i amigues, a l'acte central de campanya de Compromís per Guadassuar. Estava jo pensant fa uns dies quin tema tractaria enguany i què els diria. Recorden que fa 4 anys, més que de política, es va parlar de l'amor. Se'n recorden? Parlaré dels 16 anys de regidor, que és el que toca. Però anem a veure, si ara tornaré a ser regidor, avui no toca dir bé, encara no. I enguany, de què parlaré? I vaig pensar que enguany tocava parlar de per què ens hem reunit ací, per quin motiu i per què estem ací les persones que estem ací. I la bomba electoral en què queda? El dia 15 d'abril, ara fa un mes, van posar a internet la llista completa de Compromís per Guadassuar. Hi havia en l'aire certa expectació per part de moltes persones que havien preguntat repetidament: estem treballant, tranquils, confieu. A les 6 de la vesprada es va penjar al blog de Compromís i al Facebook de Compromís ho van compartir. En poques hores, les nostres millors expectatives i desitjos ja estaven fetes pols, s'havien quedat insignificants. I a les 12 de la nit comptabilitzaren 932 visites. I mitja hora després ja passaven de més de 1.100. Era un somni. Compromís havia donat el pas endavant que la gent del poble esperava. Segurament molt millor del que s'esperava, d'ahir l'èxit tan bestial. El dia 16, al poble no es parlava d'altra cosa. Érem trending topic, que es diuen, al carrer, als bars, al treball. I el millor de tot, que tots parlaven molt bé. Primer objectiu aconseguit. Bé, diran vostès ara, al principi havies dit que parlaries dels motius que ens han reunit a totes i tots ací i has acabat parlant d'una altra cosa. Però no, perquè tota aquesta història que els he explicat només ha estat possible per l'única raó i motiu que Boro tenia al cap i al cor quan acceptà ser el candidat alcalde de Compromís. És l'única raó per la qual jo he acceptat anar de número 1 durant 24 anys i 16 de regidor aguantant el que ha hagut d'aguantar. El mateix motiu que tinc ara mateix per anar de número 2. I és també l'única raó, els ho puc assegurar, per la qual totes les persones valentes que van a la candidatura de Compromís i altres que ara no van, però han vingut en altres campanyes i continuen col·laborant, l'única raó que tenen per a dir que sí a aquest projecte il·lusionant de canvi per al nostre poble. I la raó per la qual, si ho pensen bé, vostès han vingut a aquest acte. I aquest motiu tan poderós que farà de motor del canvi és l'amor per Guadassuar. I aquest és el nostre compromís. Al final he tornat a parlar de l'amor, com fa 4 anys, perquè Compromís és el partit de l'amor. Amor a la terra, amor a les persones, al nostre riu Xúquer, a la nostra llengua i amor al nostre poble, Guadassuar. L'amor uneix les persones i les compromet. Si volen corrupció, saqueig dels comptes públics, eros i 2 milions de peles, s'han equivocat de lloc. Vivim un moment històric al nostre poble. Tenen vostès davant l'oportunitat que durant tants anys hem estat esperant, perquè aquestes persones valentes que estan ací i que han donat un pas endavant estan disposades a deixar-se la pell per Guadassuar. Totes i cadascuna d'elles representen diferents sensibilitats,
estan triades a pols i a consciència, perquè el poble tinga una opció política digna a la qual poder votar sense baixar el cap, amb valentia. Hem fet la llista que vostès han demanat. Guadassuar no es pot permetre deixar escapar aquesta oportunitat històrica de canvi. No podem perdre de nou este tren. Si creuen vostès que el treball que he fet durant els últims 16 anys ha servit d'alguna cosa, el 24 de maig tenen una ocasió única per demostrar-ho. No importa si me fallen, el que importa de veritat és que no li fallen al futur de Guadassuar. El 24 de maig voten amb valentia. Moltes gràcies. Visca Guadassuar, visca el País de l'Estat, visca el País. Se fa un poc difícil parlar després del que ha dit Joan, però bona vesprada a totes i tots. Dic que no és la primera vegada que parlo en públic, però sí que ho és per demanar. Per demanar el vostre vot a les eleccions del dia 24. I si alguna volta havia aconseguit no estar nerviós, que sou poques, avui és impossible. Si vostès vegeren que jo estic plantant en aquest moment, on tindria perfecte. He preguntat als amics com faig el discurs. Segur que m'han dit sigues tu mateix. Tan fàcil. Tan fàcil de dir-li-ho a l'altre. Tan difícil a l'hora d'explicar el que vols per a tots, no veus el que vols per tu mateix. Però per ser jo mateix, precís, tinc que donar les gràcies a Joan Pujol. No per haver-me demanat que fora cap de llista, que també. Donant una idea que ens mou, que el que ens mou no és assolir càrrecs, primer fer que el poble avanci. I això és la demostració. Sinó perquè per tots els anys que he exercit admirablement de regidor a l'Ajuntament de Guadassuar, i exercirà, en una llarga travessia pel desert en solitari. Ara ja no, ara ja no. Havent treballat sempre de valent i amb valentia, com no ho ha fet ningú més, sense cridar, però fer-se respectar, amb la veritat per davant. La seva experiència és un privilegi que ha permès que jo estigui així avui, al front d'un equip de persones amb moltes cares noves, igual que jo. Disposades a treballar perquè estimem Guadassuar, amb possibilitat d'encapsular un nou govern municipal al nostre poble. Per ser jo mateix, tinc que donar les gràcies a tota la gent, comptant-vos que, com ella ha dit, des de fa un mes justet, dia 15 tal com avui, d'abril, en què donarem a conèixer la llista de compromís per l'Ajuntament de Guadassuar, he percebut una estima que mai m'haver imaginat. Ho podia esperar de la família, ho podia voler dels amics, que en tinc molts i molt bons. Però no crec haver fet tant en tota la meva experiència vital per rebre el favor que ara m'està arribant. Ha hagut algunes persones amb les que no havia parlat mai, i a mi això és difícil, que m'han felicitat, donat l'enhorabona, m'han animat i encoratjat, que sí, que ara és el moment. Fins i tot alguns s'han volgut fer fotos en mi de record, que he pensat, mare teua, com està el pa? La veritat és que estàvem de celebració i animats. Això em demostra que per a la gent no sóc un estrany. M'ha conegut sempre en llocs de servei, cara al públic. Ha arribat el temps de fer canvis a l'Ajuntament de Guadassuar, no solament de cares, sinó sobretot de maneres de fer les coses. De baix cap a dalt, no governant d'esquenes al poble, sinó buscant la col·laboració de tots. I per què compromís? Dóna i demana compromís, sempre per davant la defensa dels interessos valencians. No de vegades són l'única força política valenciana, és el nostre, que menys. Participar en una formació contundent contra la corrupció em dóna tranquil·litat. Ofereix una transparència total, fent públics els comptes, en què gastem els diners, el preu que costa cada cosa. No m'assigne cap sou, donat que si ja em paguen, per què hauria de costar més diners al meu poble? Li puc estalviar com a mínim 180.000 euros en 4 anys, segons el que cobra l'alcalde actual. Compromís també defensa la dignitat de les persones, fa que em trobe com sempre he estat a la meva vida personal i laboral, pròxim amb el tracte i sempre de tu a tu amb tothom.
Tot això fa que, en sintonia amb la formació política en la que vaig, Compromís, no hem de dir que fer un programa tancat, amb propostes concretes que després ningú se'n recorda d'elles. I sí, en canvi, unes línies mestres d'intenció que entre totes i tots, junts, hem de prioritzar des de l'acció de govern. No promet, em compromet a dir la veritat i fer sempre el més correcte o raonable. Fomentar la participació ciutadana i de les associacions en la vida política i social del poble. Nosaltres anem a defensar i respectar uns pressupostos realistes i participatius, que siguin de consens amb totes les forces polítiques, sempre que siga possible, sense endeutar més al poble, intentant reduir el deute perquè no es mengen els interessos, amb coneixement i trellat. En la mesura que siga possible, retransmissió dels plenaris perquè tot el poble estigui informat del que es proposa i d'allò que s'aprova. Aplicar els principis de l'economia del bé comú, com ha dit molt bé Irene, que tants bons resultats estan donant els municipis governats per Compromís, en benefici de la majoria i no dels quants. Urbanisme de consens amb la participació de veïnes i veïns per unir el poble en projectes. Aquesta declaració de principis regirà totes i cadascuna de les decisions que prendrem. Mai sobrepassaré cap línia roja, que s'estila dir ara, les línies roges, que vaig en contra o perjudiqui el meu poble o els seus habitants, la meva gent. En el meu ideari particular està el tracte amb les persones cara a cara, de tu a tu, com sempre m'han conegut, dient la veritat i no havent-me aprofitat mai dels càrrecs o llocs de gestió que he ocupat. Ara sí que demano. Demano el vostre vot per a la llista de Compromís a l'Ajuntament de Guadassuar, amb valentia. Ara sí, demano el vostre vot per a la llista de Compromís a les Corts Valencianes, amb valentia. Ningú ha fet ni farà per tots nosaltres els valencians. Tant. Moltes gràcies. Actualment, els valencians i valencianes necessitem 16.000 milions d'euros anuals per poder pagar les competències de l'Estat que tenim transferides, sanitat, educació, dependència, i n'arriben poc més de 10.000. Per poder construir un horitzó de vida digna per als valencians i valencianes, proposem el concert econòmic responsable com a model de finançament, una ferramenta per a rescatar persones, defensant els nostres drets, defensant la nostra gent. El nostre compromís és actuar amb valentia per tornar el somriure a la gent. El teu vot ho canvia tot. Enric és síndic del grup parlamentari Compromís a les Corts Valencianes i de nou candidat a aquestes eleccions. Un fort aplaudiment. Molt bona vesprada, poble de Guadassuar. Jo conec Guadassuar i estic ací perquè és un poble que aprecio molt. Ara fa poc m'ha faltat una persona que jo volia molt, d'ací de Guadassuar, Toni, tenia un forn, conec a la seva dona Encarna, els seus fills, i ell em parlava de Guadassuar, em mirava a Guadassuar, van vindre a les danses, aquestes tan meravelloses que teniu, i van conèixer Guadassuar. I vaig decidir, quan va telefonar el Joan, vindre a Guadassuar perquè volia sobretot donar-li les gràcies per aquest treball de 16 anys que Joan ha dut a l'Ajuntament d'aquesta forma tan sacrificada que ha fet possible que avui estiguem ací amb més força, amb més sensibilitat per a fer la feina. Hem unit i hem anat vertebrant el nostre poble, la nostra gent, hem anat sumant un gran compromís de molta gent diversa i el primer missatge que vos vull dir és que nosaltres som l'equip de casa, som l'equip de la terra, som el València, que sigueu del llevant, vos del llevant, i per tant, i
a guanyar el partit per a que Salvador siga el futur alcalde de Guadassuar. I per què així? Així amb el mateix esperit que hem tingut sempre d'humilitat, de sacrifici, de voler que l'Ajuntament treballi per al poble i no que el poble treballi per a l'Ajuntament. Perquè sabeu que estem passant una situació molt difícil i no tenim ningú malefici, però tenim una situació que la vella política, l'antiga política, ens ha portat una situació insoportable. Cada vegada estem més pobres, tenim un nivell de paro i de desocupació molt gran, les nostres collites no tenen el preu que es necessiten i tenim una gravíssima situació d'indecència en la vida pública que ens fa fins i tot alguna cadena de televisió d'estes de Madrid que diuen que el poble valencià és un poble corrupte. No, nosaltres no som un poble corrupte, nosaltres som un poble treballador, som un poble valencià i anem a dir el dia 24 i expressar claríssimament anem a enviar fora de les institucions a tots aquells que ens han empobrit i han portat la indecència a les nostres institucions. Això ho podem fer en compromís. Anem a recuperar l'orgull de ser valencians i anem a encetar una etapa diferent de les nostres vides. Serà difícil, perquè tenim una situació greu, difícil. I per tant, jo el que vull dir-vos és un missatge d'esperança i d'eixida de la crisi. Sabem el que tenim, sabem que tenim una situació molt mal, no prometem, i m'ha agradat molt el discurs de Salvador, no prometem miracles, però sí que sabem que fem les coses bé i que la política servisca per a les famílies, per a les persones, per a les empreses, podem eixir tots junts de la crisi. Perquè això és la política, la bona política. La vella política ja sabem el que vol dir, però la nova política, la que volem expressar, és una nova política que té un principi i nosaltres el marquem, que és primer les persones. Com a principi, rescatar les persones, sabem persones i famílies que ho estan passant molt malament i la prioritat és que aquestes persones que tenen en aquest cas una situació de dependència o tenen una situació de diferent capacitat, ajudar-les des de l'Ajuntament, des del govern de la Generalitat, per a aquestes persones no es queden arreu. Per tant, un missatge de solidaritat amb aquestes persones que ho estan passant mal. I a partir d'ahí dir, com eixim d'esta? Com es refem com a poble? Com superem aquesta situació d'aquest austericidi que ens ha empobrit? Primer hem de dir que hem de superar la política econòmica feta, pensada només per als bancs i per a l'economia financera especulativa, per a dir que hem d'ajudar a l'economia productiva, a l'economia real, a l'economia que treballa de cada matí i crear l'ecosistema per a que aquesta economia pugui funcionar. Vos diguem que no anem a crear ningú lloc de treball. Des de Compromís no anem a crear ningú lloc de treball en l'administració. Ni un. Recuperarem, això sí, aquells funcionaris, aquells interins, en l'educació i en la sanitat, els han tirat fora i tenim una sanitat i una educació més precària, més difícil. I la gent que entra a treballar a l'administració en un procés reglat, formal, d'oposicions, però enxufats ni un. Els enxufats fora de les institucions perquè aquests diners els necessitem per a l'economia productiva. Això sí, ajudarem a l'economia per a que la gent pugui trobar com a prioritat nostra llocs de treball, per a que se pugui regenerar l'economia. I com ho farem? Doncs escolteu, primer ho farem i tenim experiència perquè nosaltres no venim del no-res, venim d'una gran trajectòria, d'un treball important, tenim valors, sabem, podem i ho anem a fer. Com ho estem fent en els ajuntaments on estem governant. Pregunteu allà on estem governant i veureu que les condicions que hem pogut impulsar en els ajuntaments on estem governant són millors. Per exemple, s'ha parlat de l'economia del bé comú. El municipi d'Europa, on l'autor de la teoria de l'economia del bé comú, que és l'economia per a les persones, diu com a referent europeu, és l'Ajuntament de Muro, on tenim l'alcaldia des de fa 16 anys i hem donat delegacions a tot el món, perquè la política s'ha fet en tots. I en Muro, sabeu quin nivell de paro de desocupació juvenil n'hi ha? El 5%. El 5%.
quan en els nostres pobles i ciutats tenim un nivell de paro i desocupació en la gent jove de més del 50%. Alguna cosa poden fer els ajuntaments, no? Per a fomentar i crear les condicions per a que l'economia funcioni. Ahir hem fet projectes de microvinya i el vi té un valor molt bo i té un preu i es ven i s'exporta. Ho hem fet d'economia social, ho hem fet moltes iniciatives per a ajudar a la gent que té que crear ocupació que pugui tindre millors condicions. Hem fet vivers d'empresa, hem ajudat a la gent que vol instal·lar una empresa que pugui estar en aquests llocs que l'Ajuntament ha condicionat per a que puguen tirar endavant. Hem fet política positiva, nova política, no la vella política. I com anem així? Doncs incidirem en l'agricultura. Per què la taronja no té un preu, la taronja valenciana? Per què no té una marca de taronja valenciana? I per què se fa passar taronja de Marroc, de Brasil, d'Argentina, com si fos taronja valenciana per exportar fora? I per què la taronja valenciana no té una marca de qualitat i té un preu i les collites tenen un preu? Necessitarem la teva experiència, Salvador, per a que això sigui una realitat. Necessitarem refer el sector financer valencià. Teníem la tercera i la quarta caixa d'estalvis valenciana. Bancaixa i la Cam. Ja no tenim res. És que ho han demolit tot. Aquesta vella política ho ha destrossat tot. Però sí que tenim encara seccions de crèdit d'alguns bancs, d'algunes caixes rurals, de Caixa Popular, de Caixa d'Ontinyent, on no van bandonejar els polítics i per tant necessitarem refer el sistema financer per a que el sistema financer i aquestes caixes puguen ajudar a l'economia productiva. Tinguérem unes jornades l'altre dia en la Facultat d'Economia i parlàvem sobre aquestes qüestions. Tindrem que fer l'economia social. Cada vegada hi ha una població més envellida i necessitarem posar en marxa empreses, ajudar a les empreses del tercer sector i de l'economia social, perquè l'aplicació correcta de la llei de dependència se creen molts llocs d'ocupació i molt de treball. Tindrem que viure, sabeu de què tindrem que viure? Del sol. Del sol. Sabeu quantes persones vivien de l'energia solar a casa nostra? 50.000 persones. 50.000. Es diu pront, 50.000. I què té que veure la mala política, la política antiga, la vella política en la corrupció i el rebut de la llum? Que paguem un rebut de la llum caríssim. Doncs la vella política fa que algunes grans empreses d'aquesta economia financera especulativa se dediquen a afonar perquè se pacten lleis per afonar els sectors productius com l'energia solar i després ho cobren posant-nos el rebut de la llum més car, com si estiguérem en no sé quin país. I la gent no té aquests diners. I han arruïnat a 50.000 persones que treballaven en l'energia solar, instal·lant en sa casa panels solars, fent una inversió que saps que si en X temps amortitzaves l'instal·lació, però donaves jornals i llocs de treball. Aquesta és la vella política, la mala política. I ajudaves a la construcció, ajudaves als electricistes, ajudaves a la gent que muntava aquests panels en sa casa. Tot això ho han arruïnat. I d'això també tindrem que viure. Tindrem que viure defensant els interessos valencians. Ho heu vist també. Sabeu quants diners mos deuen? Tenim un deute molt gran. Un deute que en gran mesura està provocat perquè molts han confundit els diners públics, els diners nostres, en els seus, i se'ls han tirat a la butxaca. Ara vos contaré una coseta d'això. Però sabeu quants diners mos deuen? Doncs els diners que no rebem per atendre les nostres competències, el que treuen el diner, en una iniciativa nostra en les Corts Valencianes, perquè nosaltres volem unir al nostre poble, no volem dividir-lo, doncs hem rebut, tot i que ens han empobrit, que tenim un nivell de renda més baix que el mitjà espanyola, doncs resulta que els diners que ens han arribat són menys dels que ens pertocarien. Sabeu quants diners des del 2002? 16.000 milions d'euros. Quan són pobres. Quin mal han fet els valencians per a patir aquesta situació? Hem tingut pocs recursos per atendre la nostra educació, la nostra sanitat, la nostra dependència, la nostra indústria, la nostra agricultura, no hem tingut. Entre tindre pocs diners i gastar-se-los en coses que no tocaven, doncs tenim la situació que tenim. Per tant, plantarem cara a Madrid i defensarem i demanarem que se'ns tracte correctament, perquè som un poble digne. Però això no sols és això, sinó que en les inversions que fa el Ministeri, el govern central, en infraestructures, en ferrocarrils, necessitem millorar la línia 1 del metro, la d'Alcúdia, necessitem
empreses han deixat d'invertir des de Madrid a casa nostra? Això ho diu FECOBAL, que és una federació d'empreses d'economia d'obra pública. Podeu veure l'informe. 11.000 milions d'euros. És a dir, el que tenia que invertir el govern central a casa nostra cada any és menys. I des del 2002 fins ara són 11.000 milions d'euros que no venen a casa nostra. Quants jornals i quants llocs de treball podríem haver creat si s'haguera tingut aquesta inversió a casa nostra? Entre 16.000 i 11.000. Estem empobrits, estem parats, estem en una situació molt difícil. I nosaltres, com ha dit Salvador, que som l'única opció valenciana d'ací, que el nostre centre de decisió és el poble de Guadassuar, i no tenim amo, som els que millor podem plantar i demanar justícia per al poble valencià. Perquè tenim les mans netes, no tenim ningú imputat, i tenim gent que té responsabilitats d'alcaldies, no tenim les mans netes i tenim les mans lliures, perquè no ens tenen que designar o decidir des de Madrid el que hem de fer. I per tant, nosaltres som compromis. Hem unit a tot el nostre poble, hem sumat moltes voluntats i per tant hicim a guanyar el camp. I per això, que no som un producte que ve del no-res, no som un producte de televisió, de plató de televisió, que fan créixer partits i després els abaixen. Recordeu d'una vegada del Toni Cantó? Pues dient que anava a ser l'alcalde de València. Jo no el veig per ningú puesto, perquè igual que els pugen, els baixen. I nosaltres no ximem platós de televisió. Entre altres coses perquè els cantaríem les veritats del barquero. Nosaltres sabem, tenim experiència, perquè hem parlat amb molta gent, no som uns sabuts, sinó que parlem amb els que en saben més que nosaltres, per a veure com és destemporat, podem i ho anem a fer. I ho estem fent allò que volem. Per tant, dir-vos que el dia 24 tenim un compromís molt important, perquè el que se decidís el dia 24 no és qui serà el president del govern d'Espanya, i allí tots barallant i tu més corrupte. No, això no. El que es decidís el dia 24 és sobre les nostres vides. És sobre què volem per a Guadassuar. És quin alcalde tindrà Guadassuar i què podrà fer aquest equip de gent nova, de la nova política, perquè Guadassuar millori i pugui aplicar les noves polítiques, com s'ha assenyalat així, per a millorar la situació de les persones que viuen a Guadassuar. Això és el que està en joc. I també decidim, en una altra papereta, qui ens representarà a les Corts Valencianes. Qui seran els nostres representants, que si n'hi ha majoria i hi ha canvi valencià, com volem, com així en Guadassuar, decidirà sobre la nostra sanitat, sobre la nostra educació, sobre la nostra agricultura, sobre la nostra economia productiva, i tindrà que decidir sobre com eixim en aquests valors, en aquestes idees, en aquesta situació, d'esta crisi. Llavors estem parlant de nosaltres, estem parlant de les nostres famílies, dels nostres fills, que tenen una visió de que la seva vida serà pitjor que la que hem tingut nosaltres. I hem de donar seguretat a les persones, i hem de dir-los que eixirem tots junts de la crisi i que evitarem que la gent més preparada se'n vagi a fora, els joves, que tingueu que anar fora a buscar-vos la vida, perquè ara teniu un futur incert. I això no pot ser. I per tant, això és el que està en joc. I tot això ho farem, si ens doneu la força. Però ho farem en la nova forma de fer política. I recuperarem moltes coses. Recuperarem Radio Televisió Valenciana. Ja tenim criada hasta la pel·lícula que posarem i tot. Jo, com he vingut a ser a Guadassuar al trinquet algunes vegades, els dimecres, no? Els dimecres farem la partida de pilotes d'Álvaro Genovés, que és el nostre, no tenim que pagar drets a ningú, la posarem i plorarem dels nostres ulls perquè és la gran partida de pilota a la pilota. I per la vesprada, després dels actes institucionals, posarem el Fava de Ramonet. És la primera pel·lícula valenciana en àudio que es va fer i la dedicarem a tots estos que ens han arruïnat. Mira, encara el Fava de Ramonet mos riem i tot, però esto mos ha fet plorar molt. Per què vols dir que refarem Radio Televisió Valenciana? Perquè nosaltres som poble valencià i volem estar en el món sent valencià, perquè som el poble més gran del món. I ningú poble del món té les nostres bandes de música, les nostres tradicions com la dansa de Guadassuar. I som un poble digne, i som un poble valencià que volem estar en el món sent el que som. I per això necessitem una finestra al món que és la nostra ràdio i televisió pública. Perquè els que van arruïnar la ràdio i televisió pública
Sabeu qui són? Ells, els de la vella política. Sabeu quants diners, és que això és gros, ho dius, això serà de diners. Sabeu quants diners s'han gastat fora del pressupost? Imagineu-vos vosaltres qualsevol empresa, qualsevol família que fora de pressupost diu, bueno, doncs jo tots els mesos tinc aquests diners, doncs en això tinc que funcionar. Doncs no, fora de pressupost ara van gastar-se cada any 100 milions d'euros, 120, 130, i l'interventor deia, no t'ho pots gastar que no anem diners. No passa res, anaven gastant fins a acumular 1.300 milions d'euros. Més de 200.000 milions de les antigues pessetes. Una barbaritat. I li ho vaig dir a Fabra, si continua per ahí, mos sentirà. Perquè si no mos deixa que nosaltres li demanem la informació, que no mos la donaven, i tinguem que anar al Tribunal Constitucional per a que mos donaran els papers en què es gastaven els nostres diners. És que és gros, I va decidir liquidar la Televisió Valenciana, que està en procés de liquidació, i va estar una targeta roja i diu, no t'eixirà de baix. Doncs bueno, anem al jutjat i li diguem al jutjat, mire, vosaltres hem dit així, malversació de treballs públics, ús fraudulent, delicte societari i tal, i el jutge va veure això és un escàndol. I estan imputats. Estan imputats. Perquè no deixarem que continuen fent tot el mal que no fan aquesta vella política. Per tant, ens refarem. Vull donar-vos un missatge d'esperança, d'ànim, d'il·lusió, de somriure, perquè eixirem, podem eixir amb els nostres valors, amb els valors del sacrifici, del rigor, de la faena ben feta, del treball en equip, de no deixar-se ningú darrere, en les idees que n'hi ha que estan funcionant en els altres ajuntaments, en els altres municipis, en la nova política que ha de no la vella, no l'antiga, la que està empobrit. I per tant dir-vos que el dia 24 no només demanem el vot, sinó que demanem el vostre compromís. Demanem que mos ajudeu. Perquè heu vist que si en el directe, allà no tenim mai el bigot que es fent muntatges, i tot això mos ho fem vosaltres. I mos ho gastem vosaltres. I no hem demanat ni un euro a ningú pago. No hem demanat ni un euro, i tot això mos ha costat diners. Hem posat diners de la butxaca i sabeu que els que ens fan aquestes coses i tal ens han fiat, perquè sabem que són bons pagadors. I ens han fet, cobren un poc més, no tinc d'anar al banc i ja t'ho pagaran. Però vos demanem el compromís, vos demanem que d'ara al dia 24 que ens ajudeu a escampar, a reunir, a parlar, això és una campanya electoral, no és a veure qui és més guapo, qui la diu més bé, no, la campanya electoral és com eixim o què fem, quines polítiques fem per eixir d'esta gran greu situació. I per tant necessitem que mos ajudeu bé, i que mos ajudeu parlant amb la gent, respectant la gent, il·lusionant la gent i dir que en un altre camí i una altra manera de fer. El dia de reflexió també és treball, anant al mercat, anant al comerç, visitant la família, telefonant i tal. Recorda que demà toca anar a votar. I el dia de les votacions també és treball. Perquè això ho fan els altres. Vosaltres mos encantàvem ahir i bueno, ja està tot fet, no? I vos contaré, ja acabem això, l'anècdota del tio Vicent, del poble de ma mare, de l'Alteria La Contesa, jo soc d'Oliva, i el dia de les votants, els del PP, se'n van anar a buscar el tio Vicent, que era padrí, que estava major, i se'n van ficar en una residència, la residència d'Oliva. O sigui que quan heu per la carrer de l'autopista, rescatarem l'autopista també, que no som un poble de peatge. Està allí, anaren a pel tio Vicent perquè pensaven que els votaria. Que es votaria el tio Vicent, que van anar a per ell, que van convidar a esmorzar, i quan va arribar el moment d'anar a votar, anaren allí apoderats del PP. Tio Vicent, que ja tenim clar, el tio Vicent, no, jo vull votar al meu nebot. El meu nebot, que no té compromís, del bloc compromís, el meu nebot, i el tio Vicent va votar, mos va votar, i se'l van deixar allí, no es van tornar a residència. Somriure, anem a per totes, anem a guanyar el partit, anem a fer que Salvador i tot l'equip arriben a l'alcaldia, que Guadassuar té futur, Guadassuar és un poble valencià, anem a per totes i anem a eixir d'esta gravíssima situació. Visca Guadassuar i visca Compromís! Em diuen que esteu totes i tots convidats el diumenge, fem un acte en un parc, en el Parc de l'Oest,
allò que està a Xavionet, que està per l'avinguda del Cid, en València, esteu tots convidats. Actua Dani Miquel per als xiquets, la meva xiqueta és una fan de Dani Miquel, i és així, de la Ribera, i després farem allà un acte, festa, i esteu totes i tots convidats. Moltes gràcies, ànim endavant!